Un 20 de desembre de 2015, el pessebre català es va il·luminar amb l'arribada d'un redemptor. Ay, míralo, qué mono. ¿Lo ves, Ada? Ya te dije que de nuestra unión nacería algo bueno. Perdona, però en el pessebre la mare és verge. O sigui que qui ha engendrat el candidat és l'Amenda. La teva cueta no hi ha tingut res a veure. Com que el nou Messies volia un referèndum, va rebre la visita dels 3 reis del sobiranisme, Quico Homs, Rufián i Joan Tardà, que van anar a adorar el nou candidat. Escolta, és gairebé tan guapo com l'Artur. Y en verdad os digo que él es el elegido. Sí, claro. Y ahora venís a hacerme la rosca, ¿no? Ei, que nosaltres sempre hem donat suport al Robert Domènech, Xavier, Els 3 reis tenien l'esperança que aquell candidat podia ser l'escollit per salvar el procés. I l'Artur, Que sí, pesat! I per això van portar-li unes ofrenes. Rufián li va entregar una urna. Para que los catalanes podamos decidir nuestro futuro y así romper las cadenas que nos atan a España. Tardà li va oferir una cadira plegable. Perquè si vols que Espanya et doni un referèndum, millor que t'esperis assegut. I Homs li va regalar La Vanguardia de dilluns. És la primera que parla bé de Podem. home, així potser sí que és l'escollit. Ahora solo falta esperar que el elegido obre el milagro del referéndum. ¿Pero qué ha pasado? És que no depèn de nosaltres, Nosotros lo hemos puesto como condición para pactar con el PSOE, pero si ellos no quieren... Faran falta més cadires? Perdoneu, però algú ho havia de dir. I la Sagrada Família es va quedar a l'establia decidint si en cas de referèndum votaria sí o no. Es una pregunta trampa.